Una setmana més, les carreteres mallorquines registren diversos accidents de trànsit. El primer va tenir lloc ahir vespre. I avui de matí un altre accident s'ha saldat amb dos ferits lleus. De vegades, les 12:30 del matí, dos cotxes han col·lidit a la zona de l'Amanecer. A un cotxe viatjaven un home amb la seva filla de 8 mesos que han estat traslladats a la clínica Palma Planes en estat lleu amb policontusions. El conductor de l'altre cotxe implicat no ha resultat ferit. I ahir vespre, com dèiem, un cotxe va embestir un altre a Camp Blau sobre les 11 del vespre. Una dona va haver de ser traslladada a Son Llàtzer en estat lleu. El jove que conduïa l'altre vehicle no tenia carnet de conduir.